i 3-0 favorable al Zibona de Zagreb. Un començament no massa bo pel Futbol Club Barcelona, que a més ara veu com l'àrbitre auxiliar, el senyor Herrera, assenyala una personal a Chicho Sibilio, que forma part del 5 inicial del Barcelona. Amb aquest equip, un 5 inicial sorprenent: Solozábal, Simpson, Trumbo, Sibilio i Wallace Bryan. Ha fallat Dražan Petrovic. El primer entrada a Cistella, Wallace Bryan, bàsquet de Bryan i el senyor Fajardo indicant personal del número 7 de l'equip del Zibona de Zagreb. Personal de Zoran Čutura. Tindrà, per tant, personal de Knego. Wallace Bryan, per tant, un tir lliure addicional i possibilitat per empatar el partit. No ho aconsegueix i el resultat, per tant, continua favorable a Zibona de Zagreb d'un punt, 3-2. Quan ja intenta la jugada Uzic i finalment bàsquet d'Uzic. 5-2 favorable a Zibona Zagreb. Simpson i Chicho Sibilio aconseguint 2 punts més pel Futbol Club Barcelona. Resultat: Barcelona 4, Zibona Zagreb 5. L'arbitratge del partit d'aquesta final de tornada Supercopa és dels àrbitres madrilenys senyor Fajardo i senyor Herrera. Recordem que en el partit d'anada disputat a Zagreb van arbitrar dos col·legiats iugoslaus i els xiulets més grans de la nit, de moment, per Dražan Petrovic, jugador que ahir va anunciar el seu fitxatge amb el Real Madrid. Llançament de 3 a càrrec, segon llançament de 3 i transformat ara a càrrec d'Aleksandar Petrovic, el dorsal 5, i Zibona Zagreb, que augmenta el seu avantatge en el marcador, 4-8. Ando Knego intentant fer la jugada, trepitjar la línia de fons, i 4-8 favorable a l'equip croat, que dirigeix des de la banqueta Janos Dravaric, que veu com se li assenyala una tècnica, en concret a Mirko Novosel. Novosel és el director tècnic de l'equip, és assegut a la banqueta, encara que l'entrenador és Janos Dravaric. La tècnica és per Janos Dravaric, encara que qui veiem parlar ara a la taula cronometròs d'aquest home que veurem vostès, Mirko Novosel. Mirko Novosel, per tant, 2 tirs lliures pel capità del Barcelona, per Nacho Solozábal. Ha fallat el primer tir lliure i tindrà possessió de pilota del Barcelona. Amb 4-8 favorable a l'equip croat del Zibona de Zagreb. 4-8. Recordem que té un punt d'avantatge després del partit d'anada. Ha transformat Solozábal i ara pilota pel Barcelona després de la tècnica assenyalada a la banqueta del Zibona de Zagreb. 5-8. Solozábal davant d'ell, el que serà jugador del Madrid l'any 88, és a dir, d'aquí 2 anys. Dražan Petrovic, Wallace Bryan. El llançament queda curt i el cop de palmell de Trumbo sense encert. Aquí tenim Dražan Petrovic intentant el llançament de 3, Ando Knego, bàsquet. Bàsquet d'Ando Knego. I 5-8. Solozábal, davant d'ell Dražan Petrovic. El Palau Blaugrana és ple a vessar per veure aquest partit, quan juga Kenny Simpson, jugador que ha hagut de deixar la seva plaça estrangera a la Lliga a Steve Trumbo. El rebot per Trumbo ara i finalment aconsegueix 2 punts. Són els 2 primers punts que fa Trumbo quan llença de 3 Dražan Petrovic. I rebot per Trumbo. Hem de dir que el Zibona Zagreb té avui a la banqueta a Mihail Nakic. Penetració perfecta de Solozábal i el marcador a un punt de desavantatge ara només pel Barcelona, 9-10.
Aleksandar Petrovic de 3, bàsquet de 3, és el tercer bàsquet de 3 que han fet els jugadors del Zivona des que s'ha iniciat el partit. De moment, el llançament de 3 és qui està marcant la diferència en aquests minuts inicials de partit. 9-13, quan juga Aleksandar Petrovic. L'equip del Zivona Zagreb està jugant amb els dos germans Petrovic. Ara hi ha personal. Veiem el senyor Herrera. La personal és de Kenny Simpson. L'equip de Zivona Zagreb, que aquí tenim Dražan Petrovic, està jugant amb els dos germans Petrovic, que torna a llançar de 3 i ara no li ha entrat. Juga també Svenosic, Knego i Zoran Čutura. Quan hi ha la primera personal de Dražan Petrovic, amb 4 punts d'avantatge pel Zivona Zagreb, que sempre ha anat per davant des que s'ha iniciat el partit. Kenny Simpson aconseguint 2 punts. El Barcelona està fent una defensa individual forta, pressionant, intentant evitar els llançaments de 3 punts dels jugadors jugoslaus, que de tota manera estan molt encertats en aquests primers minuts. Ando Knego de 2 punts. 11-15, 4 punts d'avantatge pel Zivona de Zagreb. Aquí veiem el marcador, quan juga Solozábal. La seva penetració segona que fa des que s'ha iniciat el partit i posa un altre cop 2 punts de desavantatge per l'equip blaugrana, que ha sortit amb un 5 inicial no habitual. No habitual perquè tampoc és habitual o tampoc és possible que pugui fer jugar els 3 no nacionalitzats espanyols que el Barcelona té. És a dir, Simpson, Trumbo i Bryan, i tots 3 són a la pista. Solozábal, contraatac amb Sibilio, domina el contraatac del Barcelona, està resultant efectiu, empat a 15 en el marcador. És el primer empat que aconsegueix el Barcelona. Aquí veiem la banqueta amb Aito García Reneses, 15-15, 14 minuts i 38 segons perquè acabi la primera part d'aquest partit. És la primera final de la Supercopa Europea de bàsquet i primera personal per Kenny Simpson, que és la segona. I atenció, perquè Dražan Petrovic fins ara ha fallat 4 intents de cistella consecutius, cosa que no és gens habitual amb ell. L'està desconcertant aquest marcatge de Simpson, que de tota manera ja ha fet 2 faltes personals. La presència doncs, de Kenny Simpson sembla clara, aturar a Dražan Petrovic, que és ara qui intenta enviar aquest llançament cap a Usic. Llançament de 3, un altre contraatac del Barcelona. El contraatac del Barcelona és l'arma més efectiva fins ara en l'equip català. 17-15, 2 punts per davant l'equip d'Aito García Reneses. Primer cop que l'equip català es posa per davant des que s'inicia el partit. 17-15. Quan hi ha llançament de Čutura, el rebot per Trumbo, la pilota ha estat per Petrovic pràcticament, que increïblement se la juga de 3. Dèiem increïblement perquè tenia possibilitats de jugar-la cap a companys. Sibilio, ara un altre cop de 3 i bàsquet. Festival de 3. Festival de 3-os avui en aquest partit, i el Barcelona que aconsegueix el seu avantatge més ample. 20-15. El Barcelona està jugant amb les armes que feien falta en aquest partit. Està jugant molt bé en defensa. Està jugant també molt bé amb rapidesa en els contraatacs. El Barcelona avui està demostrant que el joc que va fer en el partit d'anada a la pista del Zivona també el pot repetir en aquesta oportunitat. De moment, Simpson, la gran sorpresa d'aquest partit, ha aconseguit de centrar a un home com Dražan Petrovic, que ha fallat ja 5 intents de cistella, i el seu germà, Aleksandar Petrovic, que fins ara és l'home més afortunat, ha aconseguit 2 cistelles consecutives de 3 punts. Un altre l'ha fet Usic, però de tota manera el Barcelona, que havia començat malament amb una diferència de 4-8 en el marcador, ha sabut reaccionar i està jugant de l'única manera que ho ha de fer per poder guanyar un equip com el jugoslau, un excel·lent equip que de tota manera té el seu joc orientat sobre aquest home, Dražan Petrovic, i també sobre el seu germà, Aleksandar, que l'està marcant molt bé, Nacho Solozábal. Estem veient ara l'estadística del Zivona. Fins ara 6 cistelles de 14 intents, és a dir, una mitjana d'un 41%, molt baixa en relació al que és habitual en l'equip del Zivona.
hem de fer referència que els percentatges estan trets dels llançaments de 2 i de 3 punts. Quan juga Aleksandar Petrovic, imatges ja després que s'hagi tornat a posar en joc la pilota, i personal a càrrec de Wallace Bryan, que és la primera personal que comet el pivot més alt de l'estranger que hi ha a la Lliga Espanyola. Aquest és Chutura. No hi ha cap canvi per part de cap dels equips després del primer temps mort. I intenta Dražan Petrovic, que ha fet passes. Indica el senyor Herrera i posant la pilota ràpidament en joc. Trumbo per Bryan i el contraatac ràpid. La velocitat del Barcelona està de moment sentenciant aquesta fase del partit amb un 22-15. El Barcelona amb un parcial important ha capgirat el marcador quan hi ha ara personal de Solozábal. Ja es preparen ja els primers canvis en l'equip del Cibono. Les coses no els hi van gens bé en aquests primers minuts i per aquesta raó sortiran a la pista un home important com és Nakic i el número 14, Lucetevic. No entren de 3 ara els llançaments en els jugadors croates, que sí els hi entrava al principi del partit, i es manté el 22-15, però continuen arriscant, llançant des de més enllà del 6-25. Solozábal dirigint amb molta rapidesa un equip que ha aconseguit justament amb això, amb velocitat, capgirar el marcador. I ara amb l'encert de Steve Trumbo. 24-15. Sembla que l'equip croata no vulgui deixar aquest guarisme en el marcador. Petrovic ha de ser ell qui personalment se'n vagi pràcticament fins a sota i aconsegueixi aquest nou bàsquet al seu compte particular, que és la primera cistella de Petrovic i la primera cistella de 6 intents. Sibilio de 3. El rebot per Bryan, perfectament. Bryan està superant de forma clara Nego, exjugador del Caja Madrid, home ben conegut de tots els aficionats espanyols. Chutura, molt ben marcat per Sibilio. Està fent un bon partit del Barcelona en aquests minuts inicials, després que el Girona s'hagués posat per davant en el marcador amb els encerts de 3 punts, i el 26-17, 9 punts pel Barcelona. Quan juga Solozábal, aquí tenim Steve Trumbo. Solozábal, Wallace Bryan, davant de Knego. Ganxo de Bryan. Impressionant. Un jugador que no es caracteritza pas massa amb jugades d'aquest tipus. 28-17. Avui, però, sembla que de moment el Barcelona està plenament encertat, com també ho està ara Dražan Petrovic amb aquest llançament de 3. La primera cistella de 3 punts de Dražan Petrovic. Ja personal del seu germà gran, d'Aleksandar Petrovic, i es produirà el doble canvi en l'equip del Zimona Zagreb. Entra amb el dorsal 14, Svetichanin, el jugador que va aconseguir guanyar el cotxe en encistellar des del seu propi camp en el Mundial d'Espanya. I també ha entrat un jugador que no va actuar en el partit d'anada a causa d'una lesió. És el dorsal 4, jugador de la selecció iugoslava, Nakic. Bryan, que de moment està dominant, com també ho va fer juntament amb Steve Trumbo en el partit jugat a Zagreb. La lluita sota els taulers. Veurem si amb la presència de Nakic, home de 2 metres i 3 centímetres, les coses canvien sota els taulers. Dražan Petrovic, marcat per Kenny Simpson. Aleksandar Petrovic, aquí tenim a Nakic. Aquest és Svetichanin. Dražan Petrovic defensant molt bé el Barcelona. I Solozábal al contraatac amb Trumbo, que aprofita. 30-20. 10 punts del Barcelona, 9 en el compte global de l'eliminatòria d'aquesta final de la primera Supercopa Europea de bàsquet. Màxima diferència fins ara del partit, quan queden encara 10 minuts pel final de la primera part. Svetichanin, aquí tenim Nakic. Aleksandar Petrovic. Ando Knego, marcat per Bryan. El rebot per Nakic. Aleksandar Petrovic. Nakic llançant de 3. Fins i tot els pivots llancen de 3.
La rapidesa a càrrec de Solozábal i la personal en defensa de Petrovic, malgrat les protestes que hi ha a la banqueta, tant per part de Mirko Novosel, que avui està fent d'entrenador, cosa que no va fer, almenys aparentment, a Zagreb, i també, encara que amb un segon pla, de Janos Dravaric. La personal, per tant, per Dražan Petrovic. La segona falta personal, recordem que també Simpson, aquest home que ara ha fet aquesta cistella tan espectacular, té dues faltes personals. Simpson, que avui ha sortit amb més ganes que altres partits en què havia actuat ell com a jugador que tenia plaça d'estranger, ha sortit encoratjant el públic, ha sortit amb molta empenta, tot intentant aprofitar aquesta oportunitat que avui té per part d'Ito García Reneses de ser en el 5 inicial, donat la peculiaritat que té aquest torneig. El fet que es pugui jugar amb tots els homes que estan inclosos en el planter. Bàsquet triple de Sibilio. És el tercer triple de Sibilio. 35-20. 35-22 ara després d'aquest bàsquet de Dražan Petrovic. Ha perdut amb atac la pilota del Barcelona. El Barça, doncs, que ha arribat a tenir un avantatge en el marcador de 35-20, ara 35-22. Dražan Petrovic, perfecta l'assistència per Knego, el públic aplaudeix. El públic aplaudeix l'assistència de Petrovic. 35-24. Sibilio, Simpson de 2. El llançament de Simpson ha estat molt elevat. Cvetićanin de 3, bàsquet. 35-27, sembla que torna a estar encertat ara l'equip croat amb llançaments des de la línia 6-25. Aito començarà a moure la banqueta, sortirà de moment a la pista Epi. Això de moment l'encert en la línia 6-25 ha permès que els croats s'acostin al marcador. El partit perfecte que està fent Sibilio ara dona opció a que ell agafi aquest rebot i faci el 37-27. Knego llançant de lluny. Solozábal. Simpson cap a la línia 6-25, el ferro. El rebot era en principi a Barcelona, ja però personal de Solozábal. Doble canvi en el Futbol Club Barcelona, surten a la pista Ortiz i Jiménez i seuen a la banqueta Trumbo i Simpson. 37-27. A pista el Barcelona, per tant, ara amb Solozábal, Epi, Jiménez, Sibilio i Bryan. I 10 punts, que ara són 8 després d'aquest bàsquet de Cvetićanin, dorsal 14, aquí el tenim. Jugador de 23 anys, 1,97 m. 15 punts ha arribat a tenir el Barcelona d'avantatge amb una extraordinària reacció per part de tot l'equip. Jiménez sota cistella, el rebot per Bryan. Ha perdut Bryan la pilota. El senyor Fajardo diu que continuï el joc. Intenta de 3 Cvetićanin. Aquest és Vukišević, que ha sortit a pista també. I el llançament de 3 a càrrec de Cvetićanin. 37-32, a 2 punts ara es posa l'equip croat. I és la segona cistella de 3 punts i en porta 8 en el seu compte particular. Epi, davant d'ell Petrovic, Dražan. Primer llançament a cistella i bàsquet d'Epi. 39-32. Un partit emocionant, sense cap mena de dubtes, el que estem veient avui. I que cal pensar que els minuts que resten han d'oferir una gran emoció. Sobretot pel que fa a les diverses alternatives que ara ja hem vist se'n poden produir en el marcador. Dražan Petrovic, Aleksandar Petrovic llançant el rebot per finalment Epi. El contraatac del Barcelona, Solozábal, impressionant el tap que ha fet Nakic, Sibilio bàsquet. Impressionant la lluita sota els taulers. Cap pilota per perduda. I l'espectacle que estan oferint els
dos campions de les competicions europees més importants de l'any passat, la Copa d'Europa i la Recopa. Dražan Petrovic de 3, pràcticament sense haver posat els peus a terra. I el contraatac ara, amb cop de palmell final de Jiménez. 43-35. 43-35. 4 minuts i 40 segons perquè acabi aquesta espectacular primera part. Aleksandar Petrovic. Švetíšanin. Davant d'ell Sibilio. Švetíšanin. El rebot per Nakic. Certament l'equip croata ha guanyat més força en el rebot amb la presència del veterà Nakic a la pista. Ara ja canvi en el Futbol Club Barcelona. Surt Costa, substituirà Solozábal, que fins ara no estava marcant massa bé a Dražan Petrovic. De tota manera, sembla que no és Nacho Solozábal, és Sibilio, efectivament, i hi haurà possiblement un canvi de marcatge, encara que de moment continua Solozábal marcant Dražan Petrovic, mentre que és Epi el que en un principi marcava Aleksandar Petrovic, però ara s'ha produït un altre canvi de marcatge amb l'entrada del segon base del Barcelona, Costa. El Barça juga ara amb dos bases. Llançament de Vukišević, perdó. El rebot per Bryan. El Barcelona, per tant, amb dos bases, com ha fet ja amb anteriors edicions a la Lliga Espanyola, sobretot. La presència de Solozábal i Costa, tots dos a la pista. Una arma que ha fet servir Aitor García Reneses, insistim, amb recents compromisos a la Lliga Espanyola. Švetíšanin jugant amb Dražan Petrovic. Aquest és Nakic marcat per Jiménez. Molt bé, Bryan ha vist l'intent d'assistència per Švetíšanin i la pilota és fora, favorable a l'equip de Zagreb, que és dirigit a la banqueta per Novosel, que és qui sembla qui té el més alt comandament, i també per Janos Dravaric. Aquí Novosel li ordena quan ha de protestar les jugades. Ara ha estat falta personal de Jiménez, serà llançament de 3 tirs lliures i li quedava un segon de possessió de la pilota als jugadors del Cibona, que han aprofitat molt bé aquesta oportunitat a falta de 3 minuts 34 segons, 43-35 en el marcador, i la primera falta personal del jugador del Barcelona, Jiménez. Nakic ha transformat el primer tir lliure. Recordem que en el partit d'anada el Barcelona va ser derrotat d'un punt. Aquí tenim a Mihail Nakic, que ara ja porta 2 punts. Després de les dues transformacions que ha fet, tindrà una tercera possibilitat. I ha aprofitat els 3 llançaments Nakic, resultat 43-38. Favorable al Futbol Club Barcelona, que ha arribat a tenir 15 punts al seu avantatge. Costa. Ja s'ha entès Costa i Jiménez. I Dražan Petrovic. Švetíšanin, sol des de la línia 6-25, bàsquet. 3 punts més per Švetíšanin. Tercer triple d'aquest partit, d'aquest jugador, que és l'home clau de l'equip del Cibona, des que ha sortit a la pista. Porta ja 11 punts. 43-41. A 2 punts es posa ara el Cibona Zagreb. Costa. Jiménez. La jugada del propi Jiménez. La seva mitja volta, el veterà Nakic es queixa des de terra d'haver estat objecte de personal amb atac. Hem vist en uns instants en primer terme a Janos Dravaric. Encara que insistim a la banqueta del Cibona Zagreb, dona ordres pràcticament tothom. Nova personal de Nacho Solozábal. I atenció, perquè és la tercera falta personal. Quan tornarà a la pista Chicho Sibilio, de moment ha demanat temps mort a Aitor García Reneses. Chicho Sibilio amb 14 punts és el màxim encistellador del partit. Ha baixat el ritme en aquests últims minuts, era un ritme molt fort, un ritme trepitant, i lògicament els jugadors estan acusant l'esforç que havien fet. Veiem la mitjana del Barcelona, 21 cistella de 34 intents, una mitjana d'un 59%, que no està gens malament, però que de tota manera era molt superior
en els passats minuts, quan recordem el Barcelona havia tingut un màxim avantatge de 15 punts, 35-20, mentre que el Cibona ha reduït aquesta diferència, primer a un 43-41, és a dir, 2 punts, però posteriorment el Barcelona ha aconseguit ampliar-la a 4, però hi ha tirs lliures, possibilitat per Dražan Petrovic per reduir encara més aquest avantatge del club blaugrana. Recordem que Dražan Petrovic té fins ara 10 punts, ha aconseguit 2 cistelles de 3 punts i els altres han estat també 2 cistelles de 2 punts. Ha transformat Dražan Petrovic el primer llançament. 45-42 i possibilitat de fer el 43. Ha fallat Petrovic. Però el rebot per Sven Uzic, dorsal 13, que torna a ser a pista. Cibona està jugant ara amb Dražan Petrovic, Svetishanin, Nakic, Vukišević, que és aquest home que té la pilota ara, i amb Sven Uzic. Aquí tenim Svetishanin. Ha fintat molt bé Sibilio i aconsegueix 2 punts més. 45-44. Un punt ara només per Barcelona. Quan juga Jiménez per Bryan. No val el bàsquet de Bryan. Hi ha passos de Bryan. Quan torna a la pista... Indica el senyor Fajardo. Recordem que els àrbitres d'aquest partit són àrbitres del Col·legi Espanyol d'Àrbitres. El senyor Fajardo, però, veiem que és el que està indicant. Hi ha personal de Nakic, que és anterior a les passes de Bryan. I, per tant, la pilota per l'equip català. La personal, per tant, del dorsal 4, Mihail Nakic. Quan juga Jiménez, Bryan. El ganxo de Bryan, segon ganxo de Bryan, que aconsegueix transformar 40... Hauria de ser 46-44. I ara temps mort que havia demanat Dravaric amb aquest 47-44 a 1 minut i 42 segons perquè acabi la primera part del partit. Veiem a la llotja presidencial el president dels àrbitres, el senyor Sánchez, comentant amb diversos invitats la incidència o la decisió del senyor Fajardo, perquè pocs entenen, o poca gent que hi ha al nostre voltant ha entès què és el que passava. Aquí tenim els percentatges del Cibona, un 50% d'encert entre llançaments de 2 i 3 tirs de 2 i 3 punts, volem dir 16 bàsquets de 33 intents. Tan sols ha fallat un tir lliure, això fa que tinguin 44 punts, és a dir, 3 menys que el Barcelona. De moment, en el total de l'eliminatòria, el Barcelona que guanya de 2 punts. Quan juga Nakic, molt bona l'assistència per Aleksandar Petrovic. Costa ha tret la pilota, però trepitjant ja la ratlla de fons. Així ho ha assenyalat el senyor Fajardo. Sven Uzic. I la personal és Depi, quan intentava evitar que Svetishanin s'emportés la pilota. Aquesta és la 8a personal que fa Barcelona. Llançament de 1+1 a càrrec d'aquest jugador que, recordem, porta ja 13 punts i ha estat el jugador més inspirat del Cibona. És el màxim anotador del partit fins ara, amb 14 punts, igual que Chicho Sibilio, i oportunitat per passar a ser el jugador que obtingui més punts si transforma aquest tir lliure, que no és 14 punts, igual que Chicho Sibilio. 47-45. El Barcelona, per tant, manté 2 punts. Pilota per l'equip català. Havia recuperat Vukišević amb el peu la pilota. Jiménez. Bryan intentarà el ganxo un altre cop, no? Ha intentat anar fins a sota, està fent una bona primera part Wallace Bryan. I provoca una nova personal, en aquest cas a càrrec de Vukišević, dorsal 12. Bryan, que tindrà 2 tirs lliures. 2 tirs lliures per Wallace Bryan. El públic aplaudeix Bryan, que ha fallat el primer llançament. Es manté, per tant, el 47-45.
I segona possibilitat per Wallace Bryan, que ara sí aprofita. 48-45, 3 punts d'avantatge per l'equip d'Ito García Reneses a 1 minut i 9 segons perquè acabi la primera part d'aquest partit. La Supercopa d'Europa de bàsquet. La tornada on tots dos equips, Girona i Barcelona, juguen la possibilitat d'incorporar una nova copa a les seves vitrines. Aleksandar Petrovic, Svetishanin. Ha fet bé el bloqueig Ujic. Svetishanin, però, que ha tingut un passadís per anar fins a Cistella, no ha aconseguit transformar. Costa, Epi, llançament d'Epi. El rebot inicialment era per Bryan. Estem a 43 segons perquè acabi la primera part. Sven Ujic, mira on és, veu que és dintre la línia 6-25. Svetishanin. Ujic, Svetishanin, atenció que pot llançar de 3. Nakic jugant per fora. Aleksandar Petrovic. Svetishanin de més enllà de la línia 6-25 i ara no ha entrat. 20 segons de Barcelona per contraatacar. Epi que se la juga de 3 i bàsquet. Se l'ha jugat Epi de 3. 51-45. 10 segons perquè acabi la primera part del partit. Aleksandar Petrovic. Svetishanin ha aconseguit guanyar la posició de tir, l'aprofita, acaba la primera part. 51-47. Acaba la primera part del partit, malgrat el llançament de Costa. Barcelona 51-47 per l'equip croata. És a dir, 4 punts favorables al Futbol Club Barcelona. Recordem que d'un punt va vèncer el Girona Zagreb en el partit d'anada per resultat de 102-101 i que el Barcelona, per tant, de moment manté les esperances d'aconseguir emportar-se aquesta primera Supercopa Europea de bàsquet. Un Barcelona que ha començat sent dominat pel Girona Zagreb, molt encertat en els llançaments de la línia des de més enllà de la línia 6-25, però una reacció de l'equip català, sobretot portat per l'empenta, per la força i per la velocitat, ha arribat a capgirar el marcador i fins i tot posar-se amb un resultat favorable de 35-20 i finalment per una reacció un altre cop del Girona portat pel seu encert en 6-25 i especialment per un home, Svetishanin, ha fet que el resultat estigui més apretat en el descans. 51-47. Per uns instants tornem la connexió als nostres estudis. Tornem a ser amb tots vostès des del Palau Blaugrana d'aquí uns minuts. Endavant, doncs, estudis centrals. Bona nit, els saludem de nou des del Palau Blaugrana. Som encara al descans del partit. Recordem el descans Barcelona 51, Girona Zagreb 47. Abans de començar la segona part, escoltem opinions, entrevistes amb el nostre company Jaume Rius. Abans veiem el percentatge del Barcelona en aquest descans. Un 60%, que són aquests 51 punts, 23 bàsquets fets de 37 intents, comptabilitzant els de 2 i 3 punts. En canvi, fluix, com bé s'han habituat en el Barcelona aquesta temporada en llançaments de tirs lliures. 2 transformacions dels 5 llançaments que ha fet en aquests primers 20 minuts de partit. I 9 personals comeses per l'equip d'Ito García Reneses. Fent un ràpid repàs. Mirko Novosel, el director técnico del Cibona, ¿le ha sorprendido la presencia de Simpson en el equipo titular del Barcelona marcando a Petrovic? Lui è marcando Petrovic, ma con falli che questi arbitri non vede. Con arbitri normali questo non marcando, perché ogni volta è fallo. El partido de todas maneras es muy emocionante. Sì, ma la partita è buona per spettatori, ma noi non siamo contenti con gli arbitri. Questo è non basket. ¿No está contento con el arbitraje? El de Yugoslavia fue mejor para el Barcelona. In Jugoslavia Barcellona aveva buon arbitraggio e corretto. Qui è 6-7 volte falli in offensa, nothing. È molto difficile giocare. In secondo tempo che si gioca adesso tipo contro Dražen va fuori, no problema per noi. ¿Usted piensa que su equipo tiene pocas posibilidades de ganar? Per noi è importante che giochiamo bene, aquí ganar meglio. ¿Está convencido que Petrovic triunfará en el Real Madrid? Lui comincia, adesso vedremo. Gracias. Han quedat força clares les paraules en italià
del senyor Novosel, de Mirko Novosel, que també és el director de la Universiada, que s'ha de celebrar l'any 87, a Zagreb. Es queixa de l'arbitratge i el compara amb l'arbitratge que es va fer a Zagreb, on van ser els dos àrbitres de Šibenik, el senyor Gerbas i Radic, que van tenir un arbitratge que, segons el senyor Novosel, va ser més correcte del que s'ha vist fins ara per part del madrileny Fajardo i de l'àrbitre de Salamanca, Álvaro Herrera. Es queixa sobretot de faltes en atac i del marcatge de Simpson fet sobre Dražan Petrovic, que en opinió del senyor Novosel no ha estat correcte o dins dels límits que marca el reglament del bàsquet i que ha estat permès pels àrbitres del partit, insistim, els senyors Fajardo i Herrera. Aquestes eren les declaracions del director tècnic del Zibona de Zagreb i també director de la Universiada. I aquí tenim la copa, les copes. Òbviament, la de l'esquerra serà per l'equip que guanyi aquesta Supercopa, la de l'esquerra per al finalista. Com dèiem, doncs, el senyor Novosel també és director tècnic de la Universiada, un esdeveniment on la capital de Croàcia, Zagreb, hi té dipositades moltíssimes esperances i una gran il·lusió. També la Universiada suposarà per Zagreb el reforçament pel que fa a instal·lacions esportives i ha estat considerat, encara que la concessió de la Universiada ja es va fer anteriorment a la dels Jocs Olímpics del 92, ha estat considerat com un petit consol després que Belgrad, la capital de Iugoslàvia, no aconseguís la nominació olímpica ara fa 15 dies pràcticament a la ciutat de Lausana. 51-47 i aquí tenim a Dražan Petrovic, jugador que per una xifra que s'apropa al $1.000.000 jugarà des de l'any 88 fins l'any 92 al Real Madrid. Més entrevistes, més opinions de protagonistes. Endavant, Jaume Ríos. Señor Fajardo, el director técnico del Cibona, el señor Novosel, se ha quejado mucho del arbitraje. Dice que es muy casero. ¿Usted está de acuerdo con esta apreciación? Bueno, yo creo que no, y solamente bastaría con mirar el acta y ver que ellos no han llegado todavía a las 7 faltas cuando el Barcelona llevaba 7 faltas con anterioridad, ¿no? O sea, es lógico que bueno, siempre exista determinado resquemor al ser tanto Álvaro como yo españoles, pero bueno, yo creo que entra dentro de su juego, ¿no? En los minutos finales sí que ha habido una jugada polémica en la que su compañero Herrera y usted no se han entendido. ¿La puede explicar? No sé cuál es en estos momentos. La jugada de Bryan, que posteriormente ha sido una falta personal de Nagy. Sí, bueno, yo he marcado falta personal del jugador yugoslavo. Lo que pasa es que, como se ha producido posteriormente canasta, le hago una señalización como indicando que es anterior la falta a la canasta y que no es acción continuada. Por eso es por lo que se ha podido liar un poco con esta señalización mía, ¿no? Gracias. Gracias a vosotros. Ha quedat, doncs, aclarida una apreciació que ha estat una mica confosa. Una de les poques jugades una mica confoses de la primera part i que el senyor Ángel Sancha, president dels àrbitres de la Lliga Espanyola, que és avui present a la llotja del Futbol Club Barcelona, ha hagut d'aclarir, suposem que en el descans també d'aquest partit. Estem veient, entre tant, repetició de les jugades més interessants d'aquest primer temps. El Barcelona, que ha mogut força la banqueta en els primers 20 minuts. Recordem que ha sortit amb un 5 inicial no habitual, amb els 3 jugadors que fins ara ocupen plaça d'estranger. I una última entrevista, si és possible, abans que comenci el partit en aquesta segona part. Manel Flores, el segon entrenador del Futbol Club Barcelona. Tal com han anat les coses en aquesta primera part, és més optimista que abans de començar el partit? Home, estem jugant bé, estic una mica optimista perquè estem jugant bé, aunque hem tingut una mica de baixa a la meitat del primer temps, però confio en que l'equip anirà amb aquesta línia i que portarem el partit. Barcelona jugarà al contraatac com no ha fet en els primers minuts. Intentarem aguantar un ritme fort, a veure si ho portem. Gràcies. Bé, el partit és a punt de començar en la segona part. 51 pel Barcelona, 47 per el Zibona de Zagreb. Cas que, per exemple, el Barcelona guanyés avui per un punt,
la victòria en aquesta Supercopa seria per l'equip que hagués marcat més punts en el partit jugat a casa, amb raó del coeficient que això donaria del resultat aconseguit. És a dir, el Barcelona, per vèncer d'un punt aquesta Supercopa, hauria de fer més dels 102 punts que va fer el Cibona de Zagreb a la seva pista, per tal que el coeficient que donés de dividir el resultat d'un i altre equip fos més ample que en el cas contrari. És a dir, que el Barcelona de moment porta una bona mitjana per arribar als 102 punts, o més de 102 punts, i només cas de superar els 102 punts, al Barcelona li bastaria guanyar d'un punt per emportar-se aquesta Supercopa. Cas contrari, cas de vèncer d'un sol punt però que no arribés als 102, la victòria seria per l'equip croata. Primera jugada d'atac, amb assistència d'Epi per Jiménez, i els primers 2 punts d'aquesta segona part per Andrés Jiménez, que està jugant ara. El Barcelona ho fa amb Costa, Epi, Jiménez, Sibilio i Bryan. Cibona de Zagreb ho està fent amb Dražan Petrović, Aleksandar Petrović, Cvetićanin, Knego i Nakic. Primer llançament a cistella a càrrec de l'equip croata. Ha fallat el llançament, també el rebot. I Costa jugant amb assistència per Sibilio, que aconsegueix el segon punt, el segon bàsquet d'aquesta segona part. 16 punts porta Sibilio i 55-47. Comença bé, per tant, el segon temps pel Futbol Club Barcelona, quan juga Dražan Petrović sota cistella, i finalment el senyor Herrera dona pilota favorable al Cibona de Zagreb, amb resultat 55-47. 55-47. I llançament de Nakic des de fora. 2 punts per Nakic. Que fa que tingui 5 al seu compte particular a l'equip de Cibona, defensant en zona i jugant Quim Costa amb Epi. Epi a punt de perdre la pilota davant Cvetićanin, no la perd però. Sibilio té 6 segons per llançar cistella al Barcelona, ho fa Sibilio, el rebot per Bryan. El rebot continua en mans de Bryan, després que el senyor Fajardo, però, indiqui personal de Nakic. Aquí tenim el senyor Francisco Javier Fajardo, del col·legi madrileny. Segona personal de Mijoil Nakic. I Bryan, que podrà llançar un 1+1. Finalment, però, és pilota de banda per el Futbol Club Barcelona, que s'ha posat en joc ja, com podem veure. Jiménez jugant per Epi. Ha fet dobles Epi i per tant recupera la pilota de l'equip croata. Aleksandar Petrović, Cvetićanin, Aleksandar Petrović, Nakic, defensant a l'home al Futbol Club Barcelona. Ha quedat curt el llançament, el rebot però per Nakic i clara personal. Veiem que de Bryan, al final és de Costa, comès a sobre Dražan Petrović. 55-49. I Nakic, que pot llançar 2 tirs lliures. Ha fet bàsquet en el primer llançament Mijoil Nakic. 55-50. I nova possibilitat per Nakic, després però que es cordi bé les sabatilles. No ha fallat Nakic. I 55-51, 4 punts favorables al Futbol Club Barcelona. Quan juga Costa. Epi, de 3. Bàsquet de 3. Epi només ha fet 8 punts, però ha aconseguit 2 cistelles de 3, una en la primera part i aquesta en la segona. I 58-51, altre cop 7 punts pel Barcelona. Quan llença Dražan Petrović, malgrat la mà que havia posat Costa, la pilota entra. 2 punts més per Dražan Petrović.
que no està fent el gran partit que sí va realitzar a Zagreb. 13 punts porta Dražan Petrović. Epi. Molt bé per Jiménez, que se'n va. I pràcticament sense cap oposició, 2 punts més ara per Jiménez. 60-53. 17 punts. Quan ha intentat entrar per sota Aleksandar Petrović i comet falta Jiménez. És la segona personal de Jiménez o Bryan, finalment? Segona de Bryan, hi ha un canvi en l'equip del Cibona. Nagic se'n va a la banqueta i torna a sortir el número 7, Šutura. Šutura que fins ara no ha aconseguit cap punt. Llançament a càrrec d'Aleksandar Petrović, jugador de 27 anys i 1,94 m, i d'aquí es diu podrà ser el nou entrenador del Zibona Zagreb, del nou Zibona Zagreb, que s'haurà de fer quan marxi Dražan Petrović. És l'equip que té una mitjana d'edat més veterana a la Lliga Iugoslava de bàsquet. Costa, Jiménez, l'assistència per Bryan. 62-57. Wallace Bryan. Un Palau Blaugrana ple avui a vessar per presenciar aquesta tornada de la Supercopa Europea de bàsquet. Švetishanin llançant de 3. Iepi el rebot. Costa. 3 contra 2. Sibilio s'ha deixat la pilota endarrere. I finalment Aleksandar Petrović. Ando Knego. Entrava Aleksandar Petrović, que ha estat objecte de personal. La segona falta personal d'Epi. Els jugadors del Barcelona no estan gaire carregats de faltes personals. Recordem que només hi ha un jugador amb 3 faltes personals, és Solozabal, que en aquest moment no es troba a la pista i ha fallat el primer llançament de tir lliure Aleksandar Petrović, que tampoc està jugant com ho acostuma a fer. Porta 8 punts amb 2 cistelles triples. El segon llançament, com si hem vist, ha entrat. 62-56, 6 punts pel Barcelona. En el total de l'eliminatòria són 5. Costa. Jiménez. Epi. Hi ha personal comesa de Šutura sobre Jiménez. 62-56, és la primera personal de Zoran Šutura. 24 anys i 2 metres i 3 centímetres. Epi. Sibilio. Finalment la pilota dintre. 64-56. 8 punts ara pel Barcelona. I 18 punts, Chicho Sibilio, màxim en cistella d'or fins ara del partit. Šutura sota. Rep una personal a càrrec de Sibilio. 15 minuts i 30 segons perquè acabi el partit. Aquí veiem el senyor Fajardo indicant la personal de Sibilio, que és la segona. A punt de perdre Zibona. Costa pressionant Dražan Petrović. Dražan Petrović. Šutura obrint. Aquest és Aleksandar Petrović, que ha entrat fins a sota pràcticament. 2 punts més per Aleksandar Petrović. I Aitor García Reneses, que manté, sembla en la seva cara, la tranquil·litat d'un resultat que l'és favorable. 64-58, quan Epi llença assegurant i aconsegueix 2 punts més. 66-58. El Barcelona continua amb la defensa a l'home, mentre que l'equip del Cibona aquesta segona part està fent una defensa mixta, 2-2, i recordem que en la primera part ha fet defensa individual quan hi ha aquest llançament de 3 punts a càrrec de Šutura, que no entra, i contraatac del Barcelona. Molt bé, Costa, Jiménez, atenció Jiménez. Hi ha personal de Dražan Petrović. És la tercera personal de Dražan Petrović, que evidentment avui pot ser pressionat per la seva presència ahir a la seu social del Real Madrid i signar un contracte. Sembla que pot ser un contracte de la seva vida, o de part de la seva vida, perquè recordem que Petrović tan sols té 22 anys. Doncs avui no està tenint una actuació com acostuma a fer.
Una nova personal ara per Knego, que és la segona. I podrà llançar 2 tirs lliures aquest home que ara veiem, Wallace Bryan. No aprofita el primer. El Barcelona està fallant els tirs lliures. I veurem si el segon sí. Seria un 67-58, serien 9 punts pel Barcelona. Wallace Bryan ara sí aprofita el segon. I el Barcelona que es posa amb un 67-58. Quan juga Knego, Aleksandar Petrovic. Jugant amb Petrovic. La seva mitja volta que no entra, el rebot per Jiménez. Costa que s'emporta la pilota. Jugant per Bryan, Epi. I perfecte el contraatac del Barcelona. El contraatac del Barcelona fa que el públic del Palau Blaugrana es posi dempeus. Una jugada espectacular en aquest contraatac final amb bàsquet d'Epi. Aquestes són les jugades que posen el públic dempeus, com per exemple aquesta que ara veiem repetida. I una que acaba d'aconseguir aquest home Arcave un Bustos. Epi, que ha robat una pilota, ha aconseguit 2 punts més i fa que el marcador es posi amb un 71-58. Un avantatge més que important a 13 minuts i 36 segons perquè acabi el partit. Des que Costa està marcant Petrovic, les coses li van millor al Barcelona. Costa està anul·lant pràcticament el sensacional jugador del Cibona i el Barcelona en aquesta segona part torna a jugar al contraatac, cosa que havia fet en molts minuts a la primera, quan ha arribat a tenir un avantatge de 15 punts. Veiem ara que la mitjana d'encert del Barcelona ha tornat a augmentar, és d'un 64%, mentre que l'equip jugoslau no encerta en el que sempre és superior als altres equips, és a dir, en el llançament des de la línia de fora de 6 metres i 25 centímetres. 71-58. Xutura. El Cibona Zagreb ha fet entrar a pista un altre cop Cvetishanin, l'home més efectiu dels primers 20 minuts. Dražan Petrovic amb una mitja volta i un cop de colze a Costa. Costa ha caigut a terra. El públic s'ha posat dempeus. L'acció de Dražan Petrovic ha estat espectacular. S'ha fet difícil veure si realment ha arribat a connectar amb el seu colze a Costa. La veritat és que ha fet bàsquet. I el partit continua amb un rebot per Jiménez. La pilota no entra, el senyor Fajardo indicant personal d'Ando Knego. És la tercera falta personal, 2 jugadors del Cibona amb 3 faltes personals, Dražan Petrovic i Nego també amb 3 faltes personals. Hem de dir, quan Nego està a la pista, el nivell d'efectivitat de Bryan millora de forma considerable. És el primer tir lliure que podrà llançar Andrés Jiménez. I sembla més encertat que els seus companys. Fa el 72-60. Una nova possibilitat per Andrés Jiménez. 73-60. Un altre cop 13 punts pel Barcelona. Amb un partit molt complet el que estan fent els jugadors d'Eito García Reneses. Xutura. Pressionant tota la pista el Barcelona. Costa. Anticipant-se força bé avui a Dražan Petrovic i ara un cop més demostrant-ho, enviant la pilota fora. El Palau Blaugrana ple animant el seu equip. Aquí tenim Aleksandar Petrovic jugant amb Cvetishanin, el dorsal 14. Aquest és Nakic. Costa ara sí comet personal a Dražan Petrovic. Recordem que Solozabal té 3 personals i Costa ara ha fet la segona. Els marcatges fins ara tant de Simpson a Costa, de Simpson i de Costa sobre Dražan Petrovic, molt efectius, malgrat les protestes dels croates, especialment de Mirko Novosel, com feia palès al micròfon de Jaume Rius al descans del partit. Bàsquet de Xutura i a més tindrà un tir lliure addicional després de la personal comesa per Andrés Jiménez, que és la segona. Un altre canvi a les files de l'equip del Cibona. Es retira Dražan Petrovic i torna a la pista Usic, que ha aconseguit 5 punts en aquest partit, mentre que Dražan Petrovic
15 punts, però una actuació, com ja hem dit, que no està al nivell de les seves grans qualitats com a jugador. Xutura, tot això ha aprofitat el tir lliure addicional i fa, per tant, que el marcador es posi amb 10 punts d'avantatge pel Barcelona, 73-63, i en pista Svetishanin i també Usic, que ha substituït a Dražan Petrovic. Quan juga Jiménez, bàsquet de Jiménez, 75-63, 12 punts pel Barcelona, que llevat dels primers minuts de partit està dominant en el marcador els Ivana de Zagreb. Aleksandar Petrovic, davant d'ell Quim Costa. Xutura, 3 segons de Xutura, 3 segons de Xutura dins de la zona, i recupera, per tant, pilota al Barcelona. Torna a la pista Trumbo, substituint Bryan. Trumbo ara... Ovació impressionant per Wallace Bryan quan s'asseu a la banqueta i entra al seu lloc. Aquí tenim Wallace Bryan, ha entrat, l'han vist vostès, Steve Trumbo. Havia sortit el 5 inicial. Sibilio. Costa. Sibilio. L'assistència per Jiménez. El cop de palmer i de Trumbo que no entra. 75-63. Aquí tenim Sven Usic ajudant-se amb els colzes i aconseguint bàsquet. Bàsquet de Sven Usic. Jugador que havia sortit al 5 titular, al 5 inicial, quan llença Epi, i la personal indica el senyor Fajardo és de Svetishanin, dorsal 14, aquí el tenim. Danko Svetishanin. 75 volem dir pel Barcelona, 65 pel Zivona de Zagreb. I Epi segon podrà llançar un tir lliure. 2 tirs lliures, perdó, després de la personal que li han comès. Són 2 tirs lliures. Ha transformat el primer, 76-65, i el Barcelona amb una possibilitat d'augmentar a 12 el seu avantatge. A 11 minuts i 6 segons perquè acabi aquest partit. No ha aprofitat Epi el segon llançament, es queda per tant a l'avantatge del Barcelona amb 11 punts, 76-65. Aquí el tenen vostès al marcador. Quan juga Svetishanin amb Sven Usic. Nakic. Usic. Fet bé el bloqueig Vukišević. I el rebot finalment una pilota tonta, sense control, per Sibilio i finalment per Costa. Epi. Jiménez. Sibilio. Personal de Sven Usic, dorsal 13. Aquí el tenim. I el senyor Fajardo indicant la infracció del jugador croata. És la 7a falta personal de l'equip del Cibona. El Barcelona n'ha comès 6 en aquesta segona part. Costa, Jiménez al coll de l'ampolla. No s'ho pensa. El rebot per Trumbo, que provoca aquesta lluita amb Vukišević. Vukišević fa 2.12, Trumbo fa 2.05, és a dir que Vukišević té 5 centímetres, 7 centímetres d'avantatge. Veurem, però, si també ho sonen al salt. Quan ha estat, i Aleksandar Petrovic, que juga amb Sven Usic. Aleksandar Petrovic. Sven Usic. Finalment llença molt forçat. Jiménez que s'emporta la pilota i Costa amb molta habilitat. Són 3 contra 1. Sibilio se la juga de 3. Epi amb la pilota per Trumbo. I la pilota que no entra, finalment per Nakic. Quina oportunitat en 3 jugades consecutives d'atac ha tingut el Barcelona per augmentar el seu avantatge. 76-65. El juga Sven Usic, aquest és Svetishanin. Davant de Epi, Svetishanin llançant i bàsquet de 3 de 2. De 3 a 2. De 2. En efecte, 76-67. 9 punts pel Barcelona ara. Després d'aquests 2 punts de Svetishanin, molt bé l'assistència de Costa per Trumbo. I l'errada de Trumbo sol sota cistella. Ha perdut 3 jugades consecutives d'atac al Barcelona.
El marcador continua sent favorable. Entrarà Simpson a la pista amb 76 pel Barcelona, 67 per l'equip del Girona Zagreb. Entra Simpson, s'asseu Epi. Costa ha comès la tercera falta personal i veiem que Simpson marcarà el número 14, Stivinacci, que és l'home amb 18 punts, el millor jugador del Girona. Vukišević fa un 76-69, 7 punts pel Barcelona ara. Quan juga Quim Costa, Trumbo, la seva entrada en pista de moment no ha estat massa efectiva, sembla que hagi sortit una mica fred. Hi ha personal d'Aleksandar Petrovic. És la quarta falta personal, perdó, és la tercera falta personal d'aquest jugador. Comesa Simpson. Simpson ha buscat molt bé aquesta falta personal i hi haurà llançament de 1+1. Sibilio. I s'indica que és la segona d'Aleksandar Petrovic en el marcador electrònic. Ha de ser Simpson, en efecte, qui llenci. Sibilio s'havia situat. I Sibilio s'havia situat en el punt de llançament de tirs lliures. És un 1+1 per Simpson, que no aprofita en el primer llançament. I 76-69. És a dir, 7 punts d'avantatge per Barcelona, que ha perdut 4 atacs consecutius la pilota. Sven Uzic per Vukišević. A punt ha estat de robar Simpson. Aleksandar Petrovic, que llença de 3. El ferro, el rebot per Jiménez. I pilota per l'equip català. Ha ficat finalment la mà al dorsal 13, Sven Uzic. I 8 minuts i 20 segons perquè acabi aquest partit. El Barcelona guanya de 7 punts, 76-69. Sibilio. Girona sense Dražan Petrovic a pista. Ha aconseguit apropar-se al marcador. Llença Jiménez i personal de Vukišević. Ara són Vukišević i Nakic, els dos homes que estan dominant sota els taulers, en absència de Knego i també de Wallace Bryan, un home que ha tingut una actuació força encertada en els minuts que ha estat en pista. Jiménez al seu primer llançament. No ha fallat cap tir lliure Jiménez fins ara, com podem veure en l'estadística. I com transforma ara també continua encertat. 78-69. Augmenta ara 9 el seu avantatge al Barcelona, que no feia massa, era de 13 i ha estat de 15 en la primera part. Svetishanin, l'home més encertat en llançaments. Veurem a favor de qui dona l'àrbitre la pilota. La dona pel Barcelona. Simpson no ha dubtat un instant en llançar ràpidament. Aleksandar Petrovic. Hi ha errades per part de tots dos equips. Veiem Jiménez que entra tot sol. Trumbo. Ha aconseguit Trumbo encistellar. Ha estat realment una fase de joc estranya, amb errades constant. El bàsquet de Trumbo és bo. A més, hi ha personal de Svetishanin. Simpson ha anat per terra. Veiem que l'empenta li ha donat el propi impuls de la jugada. El senyor Fajardo indicant que el bàsquet és posterior a la personal. Veiem la repetició d'aquesta jugada, aquest 1 contra 1 de Jiménez contra Vukišević. I el cop de palmell de Trumbo i l'empenta a Simpson ha estat, sembla que de Trumbo, però l'home aquí se li ha assenyalat el seu objecte de personal és a Simpson. Ha estat una decisió errònia dels àrbitres perquè els 2 punts els ha aconseguit Trumbo i havia de llançar el tir addicional. I de fet això és el que es reclamava des de la banqueta del Barcelona, que era Trumbo qui havia de llançar. Però al cap i a la fi aquí s'ha fet aquí hi ha hagut una errada greu per part dels àrbitres, perquè la personal ha estat comesa sobre Trumbo, no pas sobre Simpson.
Una errada greu dels àrbitres. I a més el Barcelona, tot i que no ha encertat el llançament Simpson, sí en el rebot. És a dir que el Girona n'ha sortit clarament perjudicat en aquesta jugada. 82-69. I l'equip croata que tindrà la possibilitat de llançar un 1+1 és Sven Uzic amb Dražan Petrovic, que torna a ser a la pista. 82-70. Nova possibilitat per Sven Uzic. Queden 7 minuts i 8 segons de joc. Aquí tenim a Sven Uzic. I el Barcelona, que té un avantatge ara de 12 punts, que pot quedar en 11 si aquest home aprofita el tir lliure que li resta. En efecte, 11 punts pel Barcelona, 10 en el total d'aquesta eliminatòria de la final de la Supercopa Europea de Bàsquet. 82-71, quan juga Quim Costa per Kenny Simpson. Llença Simpson, atura l'àrbitre, el senyor Fajardo, i veiem aquí li assenyala la personal a Svetishanin. És la tercera de Svetishanin i un 1+1 per Kenny Simpson. Aquí abans no li tocava, primer li tocava, després no, ara li toca i veurem què és el que passa, perquè en les dues ocasions que li tocava i que ha llançat ho ha fet malament. Ara sí, a Kenny Simpson li ha sortit el llançament i ha encertat. El públic està amb Kenny Simpson, un jugador que, insistim, avui ha sortit amb molta força, amb molt coratge. I nova opció per Kenny Simpson, jugador que la temporada passada militava en un equip de segona divisió a Suècia. 84-71, 13 punts per l'equip català en aquesta final de la Supercopa Europea de Bàsquet. I Simpson torna a marcar Petrovic. Hi ha personal de Sibilio ara. És la quarta falta personal de Chicho Sibilio, el primer jugador que arriba a les 4 faltes personals. Recordem que Chicho Sibilio està fent un gran partit ofensivament, ha aconseguit 18 punts, és el màxim encistellador fins ara del Futbol Club Barcelona. Ha transformat el primer tir lliure Sven Uzic. Segona possibilitat per el dorsal 13 del Girona de Zagreb. 84-72. 84-73. A 11 punts un altre cop de desavantatge el Girona de Zagreb. 10 en el total de l'eliminatòria. Barcelona, per tant, de moment en bon camí per emportar-se aquesta primera Supercopa Europea de bàsquet. Quan juga Kenny Simpson, se'n va de Svetishanin. Bàsquet de Kenny Simpson. I a més, personal del jugador del Girona, Danakic, que és la tercera. Kenny Simpson està avui fent jugades que amb ells són habituals, que són jugades que fan aixecar el públic i que avui li estan sortint. La veiem repetida. A tot això, Kenny Simpson ha llançat el tir lliure addicional i no l'ha encertat. Veiem, però, la repetició de la jugada de Kenny Simpson. Li fa clara personal Nakic, llença, fa bàsquet. I imatges ja en directe, un cop de palmell de Vukišević, que posa un 86-75. Un altre cop, 11 punts pel Barcelona. A 6 minuts i 8 segons perquè acabi el partit. Quan juga Costa, el Barcelona està jugant amb Costa, Simpson, Sibilio, Trumbo i Jiménez. Costa. Aquí tenim Sibilio, davant d'ell Dražan Petrovic. Kenny Simpson, que s'aixeca. La pilota al ferro. Trumbo, que anava al rebot. Dražan Petrovic, bàsquet, li ha caigut al damunt Jiménez. Sembla que no ha passat res. I 2 punts pel Girona de Zagreb, 86-77. Amb Petrovic a la pista, amb Dražan Petrovic. I defensant a l'home l'equip de Zagreb, quan juga Costa. Sibilio, davant d'ell Dražan Petrovic. I Sibilio, amb aquest 1+1, resol finalment a favor del rebot pels jugadors jugoslaus. Amb possibilitat d'acostar-se encara més al marcador. Svetishanin. Li ha pres la pilota Kenny Simpson. Té Sibilio tot sol, prefereix fer jugada ells. S'ha embolicat massa de pilota, però finalment resol el propi Kenny Simpson.
jugador espectacular on hi hagi i que aconsegueix 2 punts més. Tenia Sibilio tot sol, ha preferit fer jugada ell. Llançament de 3 de Dražan Petrović al ferro. Pilota per Costa, Sibilio. El Barcelona sembla un altre cop haver trobat el camí per allunyar-se del marcador. El rebot ara l'afavoreix. 88-77. Tant Nakic com Vukišević ara es veuen superats per Trumbo i per Jiménez. Costa ha trobat forat, una assistència perfecta per Trumbo. Una assistència perfecta per Trumbo. I a més, Steve Trumbo tindrà un tir lliure addicional. Perfecta la jugada i l'assistència de Costa de Trumbo, que posa el marcador amb 90-77. Un altre cop 13 punts. I a més, com dèiem, tir lliure addicional per Steve Trumbo. La personal ha estat de Sven Uzic, que és la segona. Trumbo i el seu tir lliure addicional que aprofita. Posa el 91-77. 14 punts ara pel Barcelona a 4 minuts perquè acabi aquest partit. Molt han de canviar les coses perquè el Barcelona no s'emporti aquesta Supercopa, però queda encara 3 minuts i 54 segons. Sven Uzic amb Čutura, Nakic, Aleksandar Petrović, la pilota que sembla que no vol ser controlada per ningú, i al final Steve Trumbo, que fa una cosa molt estranya, i veurem si al final la pilota entra. Realment el que estem veient en algunes fases de partit no és habitual veure en un partit de bàsquet. Són jugades fruits d'errades, però que amb les seves rectificacions sovint esdevenen espectacle, com el cas, per exemple, d'ara. Al final, personal per Nakic i un 1+1 per Jiménez. Podríem dir que dona la impressió que la pilota estigui massa molla per la suor, però si no, no s'entén tampoc aquest descontrol que sovint hi ha a la pilota. Jiménez ha aprofitat els 2 tirs lliures. Màxim avantatge del Barcelona en tot el partit, 16 punts. La primera part 15, el Barcelona havia passat per un moment de desconcert, però ha sabut reaccionar molt bé i ara porta 16 punts a falta de 3 minuts 21 segons, quan han quedat reduïts a 14 després d'aquesta cistella de Dražan Petrović. 93-79. Quan juga Kenny Simpson. Jiménez. Costa, que ha rebut una empenta, sembla que de Dražan Petrović. S'ha empipat Costa. Li ha fet una passada a Trumbo massa forta. I Kenny Simpson, després de fer espectacle, de posar públic d'en peus, torna a seure a la banqueta. I entra a pista Solozábal quan es fa el temps mort que havia demanat Janos Dravaric, entrenador dels Ivana de Zagreb. Encara Can a la rotllana, com podem veure, s'hi posen tots, inclòs... No, Mirko Novoselic es queda assegut a la banqueta. Aitor García Reneses vol assegurar aquesta victòria parcial quan queden 3 minuts i 2 segons, victòria per 93-79, i ha col·locat a 2 bases a la pista. Això lògicament ha de fer que el Barcelona jugui amb molta més serenitat, que congeli la possessió de la pilota, i també té 2 tiradors molt bons, com són Costa i Solozábal, cosa que li pot permetre guanyar aquesta Supercopa, que de moment va molt bé per part del Barcelona després d'aquesta pèrdua de pilota per part d'Aleksandar Petrović, i el Barcelona té l'oportunitat de tornar a 16 punts d'avantatge i fins i tot 17 si hi ha una cistella de 3 punts, que amb bona lògica ja no són molt nombroses en aquests minuts finals del partit. Queden 2 minuts i 40 segons perquè acabi el partit. El Barcelona, doncs, sembla que té la Supercopa al seu abast. Quan juga Jiménez, llença, bàsquet de Jiménez, 95-79. 18 punts Jiménez, els mateixos punts que Chicho Sibilio, però Jiménez, recordem que no ha sortit en l'equip inicial i ha jugat menys minuts amb una gran actuació. Dražan Petrović llançant i encistellant, 95-81, 14 punts pel Barcelona en els 2 minuts i 15 segons últims de partit. Costa i Dražan Petrović, que ha intentat tímidament posar la mà. Sibilio amb una defensa ja molt relaxada per part dels croates. Fa el 97-81.
Sembla que des de la banqueta del Zivona es dona per perdut el partit ja. I Dražan Petrović fent anar els colzes, obrint per Aleksandar Petrović. No li ha entrat la pilota a Aleksandar Petrović. I això crec que ha acabat d'ensorrar encara més els jugadors del Zivona de Zagreb, actuals campions de la Copa d'Europa de bàsquet. Competició en la que aquest any no hi participaran perquè no van quedar campions a la lliga del seu país. Serà el Zadar, l'equip de Iugoslàvia, que participi a la Copa d'Europa. Jiménez amb una total passivitat per part de la defensa croata. Em sembla que els de Novosel estan esperant que acabi el partit el més aviat millor. 97-83, ja ni pressionen a pista de Barcelona. I el campió d'Europa, doncs, derrotat en el Palau Blaugrana davant dels homes que dirigeix Aitor García Reneses. 97-83. Ja som a l'últim minut, 45 segons, quan juga Solozábal, la pilota per Sibilio, el Barcelona que guanya de 14 punts. Sibilio, que se li en va la pilota, no la pot recuperar el propi Sibilio, l'ha arribat a tocar, són dobles, per tant, pilota per l'equip croata. 37 segons perquè acabi el partit. Quan juga Nakic, Aleksandar Petrović, Dražan Petrović, bàsquet de Dražan Petrović, a més personal de Costa. Serà la quarta falta personal de Costa, Quim Costa. Recordem que el Barcelona ja té un altre jugador amb 4 faltes personals, Chicho Sibilio, però el partit pràcticament podem dir que està ja sentenciat quan Dražan Petrović, sense jugar bé, ha aconseguit 23 punts, màxim anotador del seu equip. Ha llançat, evidentment, a buscar el rebot. Ha llançat el rebot i s'ha equivocat el senyor Herrera perquè ha tocat el ferro, és a dir, perquè el que ha fet Petrović no era incorrecte. Ha llançat Nakic, ha intentat fer-ho de 3, el rebot per Sibilio i finalment Sibilio es queixa d'un cop, la pilota ha entrat, ho ha fet Pusic, queden 10 segons perquè acabi el partit, el Barcelona guanya de 10, l'únic que sembla que encara té esperances en aquests 3 segons semblava era Dravaric. Costa que llença, entra i acaba el partit. El Barcelona, per tant, es proclama campió de la Supercopa d'Europa de bàsquet en vèncer per 99-87 a l'equip del Zivona de Zagreb. El públic posat dempeus, els jugadors del Zivona són acomiadats per part dels jugadors del Barcelona amb intercanvi de felicitacions. Veiem a Bryan i a Kneo. I el Barcelona, per tant, es proclama campió, primer campió d'aquesta Supercopa Europea de bàsquet, després d'haver perdut en el partit d'anada jugat a Zagreb pel resultat de 102-101 i haver vençut avui clarament en el Zivona de Zagreb pel resultat de 99-87. 12 punts pel Barcelona en un partit que ha estat força emocionant i espectacular, sobretot en els primers 20 minuts, i on la segona part el Barcelona ha dominat clarament el Zivona de Zagreb, que en els últims instants ja pràcticament no ha renunciat a reaccionar, i el Barcelona, per tant, ha tingut un final de partit fàcil i ha aconseguit, per tant, aquesta primera Supercopa Europea de bàsquet. El màxim anotador del partit fent un ràpid repàs mentre esperem que es porti a terme l'acte de lliurament de la Copa a l'equip guanyador, és a dir, el Barcelona, i del subcampió en el Zivona de Zagreb. El màxim anotador ha estat Dražan Petrović amb 23 punts, seguit de Chicho Sibilio amb 20 punts. I el capità del Futbol Club Barcelona, aquí veiem els dos capitans, Andro Knego per part del Zivona
i Nacho Solozábal per part del Futbol Club Barcelona. El director general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, el senyor Josep Lluís Vilaseca, dona la copa de subcampió de la Supercopa, de finalista, a Andro Cnego. El públic del Palau Blaugrana, que ha demostrat una gran esportivitat aquesta nit, aplaudeix a l'equip del Girona. I ara el president de la Federació Espanyola de Bàsquet, Pere Sust, dona la primera Supercopa Europea de Bàsquet en el seu primer guanyador. És doncs un moment històric. Nacho Solozábal, que aixeca la copa i la mostren els aficionats que avui han omplert el Palau Blaugrana en aquest partit de tornada. El Barcelona, doncs, recordem-ho, avui ha vençut per 99-87 i guanya aquesta primera Supercopa Europea de Bàsquet després d'haver superat amb 12 punts a l'equip croata. El Barcelona va perdre un punt allà a Zagreb. El Barcelona, doncs, que pot afegir una copa més a les seves vitrines. Un Barcelona que ha dominat, insistim, tot el partit, llevat dels primers minuts en què l'equip croata ha aconseguit encertar en els llançaments des de la línia 6-25. El Barcelona, però amb una gran reacció, portat sobretot o traient profit de la velocitat i del contraatac, ha aconseguit capgirar el marcador i emportar-se aquesta Supercopa d'Europa, que en aquests moments presideix la formació dels jugadors del Barcelona, que són en el centre de la pista, enregistrant aquest moment històric. El Barcelona, doncs, campió de la Supercopa. Ja acomiadem aquesta transmissió. Recordem, però, que d'aquí uns instants els oferirem la repetició de les jugades més interessants d'aquest partit, que, per cert, n'hi ha hagut força. Així doncs, fins d'aquí uns instants, endavant, Estudis Centrals.